el que ha de ser una política cultural feta des d'una vila com la d'Arenys de Mar, i per aquest motiu avui us ho volem explicar en viu i en directe, quines són les novetats que portem aquesta temporada, i el que farem serà un repàs de la programació que s'enceta just aquest diumenge fins a Nadal. Tres coses que destaco jo d'aquesta programació que avui us anem a explicar, que són, per un costat, una oferta cultural diversa. Hi trobarem espectacles de tota mena. Després, en Joan, el clar referent del teatre principal, ens l'explica. La qualitat. Tots els espectacles, siguin d'àmbit familiar, infantil, els concerts, l'espectacle curt de teatre, s'ha buscat que tingui una qualitat importantíssima. I després el que es cuida la iniciativa de casa nostra, d'Arenys de Mar, els col·lectius, les persones, les entitats que fan espectacles. A cadascuna de les diferents temporades que us anirem explicant del teatre principal s'ha volgut que hi tinguin un reflex important. Per un costat, la producció pròpia de la Casa Destacable amb en Jordi Pons, al capdavant, amb el Fènix Teatre, amb aquesta adaptació que ha fet de la classe neutra, però per un altre també gent que, com la Raquel Giberta, sempre són increïbles i sorprenents i també ens acompanyaran en aquesta programació. El Cor Laixa, la Coral l'Esperança d'aquesta Santa Casa també, que segur que faran les delícies del públic. I a més, per exemple, la formació per excel·lència d'Arenys Musical, que en aquests moments ha tret nova maqueta, com són el Reig Bor, i encara em deixo, em sembla, per exemple, l'escenografia de l'Alfred Casas amb una obra que vindrà amb caràcter generalista.